Explica'm un conte. La rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta que escombrava l'escaleta i va trobar-se un dineret. Què em faré? Què no em faré del dineret? Si me'n compro avellanetes se'm faran males dentetes. I si me'n compro pinyonets? Em faran mal els queixalets. Me'n compraré un llacet per la cueta. I així va ser com la rateta va comprar-se un llacet per la cueta i va sortir al balcó. I per allà al davant hi va passar aleshores un gos que en veure la rateta li va dir: Rateta, rateta, tu, que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Ai, no sé... Vejam, quina veu feu? Bup, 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 bup. Va bordar el gos. Ai, no m'agradeu amb aquesta veu. Heus ací, aleshores, que per davant de la finestreta on s'estava la rateta hi va passar un gall amb una cresta dalt del cap que en veure la rateta li va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta que et voldries casar amb mi? Ai, no sé, vejam, quina veu feu? I el gall va fer: Qui-qui-qui-qui! Ai, no, que em despertaríeu al matí quan dormiria. Heus ací, aleshores, que per davant de la rateta hi passà un ànec molt pedant, que en veure la rateta li va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta que podries casar amb mi? Ai, no sé, vejam quina veu feu. I va fer l'ànec: Quac, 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 clacant. Ai, no m'agradeu amb aquesta veu. Marxeu. Aleshores, per davant de la finestreta on s'estava la rateta, hi passà una ovella que en veure la rateta li va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta que voldries casar amb mi? Ai, no sé, vejam, quina veu feu? Ai, no, però on aneu amb aquesta trista veu? Marxeu! Vet aquí, que aleshores, per davant de la finestreta on s'estava la rateta, hi passà un bou que en veure la rateta li va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta que et voldries casar amb mi? Ai, no sé, vejam, quina veu feu? Ai, no. Ai, quina forta veu, marxeu! Vet aquí, que aleshores, per davant de la finestreta on s'estava la rateta, hi passà un gat molt clanxinat que en veure la rateta, com tots, només sap dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta que et voldries casar amb mi? Ai, no sé, vejam, quina veu feu? Ai, sí, passeu. I així va ser com la rateta va casar-se amb el gat
I al cap d'un temps, un dia, quan la rateta estava cuinant en una olla molt grossa, no arribava bé a remenar-la i li va demanar ajuda al gat. I li va dir: «Ai, maridet meu, aviam si m'ajudeu!» I el gat va anar fins allà i, clas, a dins de l'olla la tirà. I es va caure la rateta i el gat, en veure que era cuita, ràpid, se la menjà. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.